Arran del bombardeig del febrer del 37, doncs, els veïns de Gràcia, com d'altres indrets de Barcelona, veuen amb certa preocupació que estan sent bombardejats o que comencen a ser bombardejats. Llavors la gent es comença a autoorganitzar i allà on hi ha gent que fa festa major, cors de claver, etc., doncs aquesta gent crea comissions, associacions, només per un fet, que és per construir el refugi. Comencen a plantejar foradar a places, mig del carrer, solars, etc. Els beneficiaris d'aquesta obra són els socis. Per tant, tu per accedir a aquest refugi has de ser soci d'ell i has de pagar una quota setmanal de 2 pessetes i tots els barons, tots els homes de més de 16 anys han d'aportar a la seva feina de pic i pala també un horari a la setmana aquí. Tenim 2 emplaçaments grans de 60 i pico, 90 i pico, que serien com unes 150, 170 persones potser assentades i moltes més dretes. Calculem que això es podia tindre unes 300, entre 300 i 400 persones que haguessin pogut cabre en un moment de compromís. També en aquests refugis tenien que tindre unes places o un apartat de gent que són transeúntes, que vol dir que són gent d'altres barris que estan aquí a Gràcia en aquell mateix moment per alguna cosa, que els agafa un bombardeig i es poden aixoplugar. No es podia menjar aquí dins, no es podia parlar de política, no es podia parlar de religió, no es podia entrar en armes. Penseu que hi havia molta gent que tenia armes i per tant sense estar arreglada, no? Per tant, no es podia entrar en armes, les criatures tenien que estar agafades, no podien cridar, no es podia parlar en veu alta. Imagineu-vos tot això s'ha apretat a la gent aquí, en la gana que podien tenir, en el pensament de que molts d'ells tenien familiars al front, no? Clar, això és un moment molt complicat,